Ell és Jorge Nieto i jo soc Julia Irango i de moment la companyia es diu Julia Irango. El nostre espectacle parla sobre el sexe i la violència en les ficcions col·lectives. Utilitzem molt de la cultura pop i construïm un món que és quasi com el nostre, però una mica desviat. Doncs aquesta residència ha sigut molt útil perquè veníem com d'un lloc de cajón desastre, teníem moltes coses i estar aquí al Tantarantana ens ha permès provar moltes coses, baixar-les a terra, construir-les, que es tornen una realitat i llavors ficar-les totes juntes. Aquí hem fet molta feina també de producció, en el sentit que hem d'haver de comprar moltes coses, prendre decisions finalistes com això estarà a la peça o no. Llavors això ha estat superútil i haver tingut l'oportunitat de fer una presentació amb gent i sobretot amb el tècnic, amb l'Ivan, que ha estat fent unes llums superboniques que formaran part de la peça i haver-lo pogut visualitzar i provar ja en aquest punt és superimportant i jo crec que ha sigut molt, molt útil. Quan vàrem entrar teníem clar que faríem servir imaginari de la cultura pop, teníem clar que volíem posar en peu un món quasi aquest, aquesta idea de que és un món una mica normal però una mica estrany. Ens agrada molt el Yorgos Lanthimos i o la pel·li de Pity, i és com un món que s'assembla al nostre però que de cop passen coses estranyes. Això ens interessava. Aquí ha estat molt, molt interessant perquè ha aparegut la idea de posar en peu 3 ficcions diferenciades. Más que una cuestión de lo que ha evolucionado, es cómo muchas conversaciones y muchas ambiciones o pretensiones que teníamos aquí han conseguido aterrizar de una manera muy concreta y en la muestra se han puesto a prueba de una manera súper convincente i superestimulante. Aquesta peça s'estrena l'11 de novembre a Espai Inestable, a València, i estarem 11, 12, 13 i 14 de novembre. I el públic hauria de venir a veure-la perquè trobarà un qüestionament de la seva pròpia imaginació. Juguem amb una imaginació que ja portem, un imaginari reconeixible i al que qüestionem. Llavors serà un viatge per a qui vinga entorn a qüestions com la mort, el patiment, l'enfermetat, el sexe, l'amor, que són temes que crec que toquen a tothom. Bueno, i perquè s'ho passaran bé, clar. És divertida també. És divertida. I bonica de veure, jo crec.